a Pisonària. Sí, jo per completar la meravellosa i la veritat extensa i realitat situació que ha desenvolupat el company senador Enrique Navarro, dir que efectivament els pressupostos del 2013 ja han passat per el Congrés, que el Partit Socialista van presentar en primer lloc una esmena a la totalitat, que una esmena a la totalitat d'aquests pressupostos vol dir que en els mateixos diners nosaltres es distribuiríem d'una altra manera, i ha sigut rebutjada. Posteriorment, una altra vegada, en el Congrés han debatut el que són esmenes parcials, esmenes concretes de cada lloc, de cada comunitat i de cada localitat. I la conclusió, per concluir molt bé l'exposició que ha fet Enrique, és que els pressupostos generals de l'Estat del 2013 són els pitjors pressupostos de la història de la democràcia per a la província de Castelló. I dic això en els següents números. La mitja d'inversió per habitant és de 225 euros. A la Comunitat Valenciana, en el govern de Rajoy, 127 euros per habitant. Ens falten 98 euros per habitant per tindre la mitja en la Comunitat Valenciana. I a la província de Castelló es falten 50 milions d'euros que ens correspondrien segons aquestes dates. Què han fet? Perquè a vegades la gent se pot imaginar que, com ara estem a l'oposició, que tot és criticar. Critiquem i exigim perquè han presentat alternatives. És a dir, en això és la carta de presentació davant de la ciutadania per dir que les coses se poden fer d'una altra manera, que ja està bé que recaigui tot sobre els que pitjor estan passant aquesta crisi, que no se pot demanar més a la ciutadania i sobretot a les classes que més esforços estan fent. La primera prioritat d'aquests pressupostos pel Partit Socialista ha sigut presentar alternatives per crear empleo. Això és la primera preocupació de la nostra ciutadania i en això nosaltres hem presentat alternatives per poder fomentar empleo. Perquè a vegades quan parlem d'infraestructures així a la província de Castelló, com és el corredor mediterrani o com és l'AVE, vaig a ficar un exemple. Aquesta infraestructura, l'impacte d'empleo d'aquesta infraestructura en la nostra província serien més de 20.000 llocs d'empleo que es crearien en els 4 anys d'execució d'aquesta infraestructura. Per tant, infraestructura és desenvolupament econòmic per a la nostra província, però també creació de llocs de treball. I en aquests pressupostos del 2013, cap incentivació per a crear empleo. I la prova de l'algodón, com se sol dir, és efectivament les esmenes que ha explicat el company Enrique Navarro. Jo porto així un quadre de les esmenes que han presentat, un quadre resumen, en la província de Castelló. Jo diria que ens faltaven 50 milions d'euros. Amb la responsabilitat que també suposa el tindre el que suposa aquesta conjuntura econòmica, no és el primer pressupost que portem de crisi, ja portem més de 5 pressupostos en la crisi econòmica actual, en la responsabilitat de no fer un brindis al sol i una demagògia i demanar per demanar, nosaltres hem fet una valoració d'esmenes en relació a l'últim pressupost del govern socialista i han fet esmenes per una quantia de 32 milions d'euros. Això són esmenes en responsabilitat, en coherència, esmenes reals que se poden efectuar a la província de Castelló. Hi ha amistat, com ha dit el company Enrique, els nostres companys, diputats i senadors per la província de Castelló del Partit Popular a que ara tenien l'oportunitat de rectificar i d'aquesta humiliació que el Partit Popular està fent a la província de Castelló per rectificar. Perquè si nosaltres hem assumit que durant la nostra època hem fet errors, això demostra, reconèixer que fem errors, demostra també que són persones responsables i persones de fiar, perquè després presentem alternatives també segons el que han fet.
van fer per segon any consecutiu un cridament per a defensar els interessos generals de la nostra província i fins ara se les espera o no saben. El que sí que sabem és que en les primeres votacions ja han votat en contra dels interessos de la província de Castelló. Els socialistes no. No han votat en contra, han presentat esmenes i esmenes en responsabilitat. I en això jo vull acabar i si després volen fer qualsevol pregunta, encantada de resoldre-ho.